de la Unió Europea, al Consell d'Europa, on vam treballar 3 anys fent un estudi sobre la situació de les dones amb discapacitat a Europa. Aquest estudi, que va durar 3 anys, es va presentar a la segona conferència de ministres europeus de salut i es va aprovar una línia econòmica cap a les dones amb discapacitat en el pressupost d'AMPE. Bé, dit això, nosaltres ens mostrem orgullosament anormals. Nosaltres som orgullosament anormals perquè tenim la plaça com qualsevol altra ciutadana amb tots els drets de tot. Però l'any 2004 vam veure, després de molts estudis que vam anar fent en diferents universitats, la nostra població era una població que no estava com nosaltres, les que l'havien creat, sinó que estava en un nivell baixíssim de pobresa, o sigui, amb uns ingressos actualment